En este vídeo anem a veure breument com es fan exercicis de percentatges. Recordeu que els percentatges són proporcionalitat directa. Per tant, ho podrem fer com a proporcionalitat directa. Per què? Perquè quan major percentatge d'alguna cosa hi ha, per exemple, major percentatge d'aprovats, vol dir que hi ha més aprovats. Si hi ha un percentatge més menut, hi haurà menys aprovats. Per tant, ho farem com en proporcionalitat directa i ho podem fer gastant la regla de 3, que és el que anem a veure en este vídeo. Tipus de problemes. Recordeu també, que els percentatges sempre hi ha un total que és el 100%. Entonces, quan fem aquest tipus de problemes, els bàsics, tindrem el total de lo que estem parlant, que en percentatge serà el 100%, i ens estaran parlant de percentatges i d'algun valor. En l'exemple que he dit antes, el percentatge i el número d'aprovats, o el percentatge i el número de persones, el percentatge i els diners, el que siga. I després a baix ens apareixerà la part de lo que estiguem parlant. Del número d'estudiants, el percentatge que ha aprovat, per exemple, o el percentatge que ha suspès, o el percentatge de persones que porten ulleres, el que sigui. Així estarà el número de persones que porten ulleres, així estarà el percentatge. Per tant, en un problema de percentatges bàsic, ens poden demanar el 100 no, perquè aquest 100 sempre estarà ahí, per això l'he ficat fijo. Però ens poden demanar el valor total, per exemple, en l'exemple del número d'alumnes que han aprovat, estaríem parlant així del número d'alumnes, l'alumnat que hi ha en total. El valor de la part, és a dir, la quantitat d'alumnat que ha aprovat, i el percentatge de la part seria el percentatge d'alumnat que ha aprovat. Ens poden demanar qualsevol de les tres coses, però per demanar-nos una ens han de donar les altres dues. Si ens demanen el percentatge ens hauran de donar aquestes dues. Si ens demanen això ens donaran aquestes dues, etc. I una vegada ho tenim així, ja ho tenim en la taula per poder-ho fer en regla de 3 directament. Anem a veure un exemple de cada. Si ens diuen que dos germans compren una pilota per 42 euros i el germà gran paga el 60%, quan està pagant? Ara el valor són euros, que ens estan parlant d'euros, el total són els euros totals que han pagat per la pilota i la part és la part que ha pagat el germà. En percentatge ha pagat el 60%, en euros no ho sabem, però com sabem les altres dues, apliquem la regla de 3, que com és directament proporcional, se posa tot en el mateix ordre. I se ens queda 60 per 42 dividit entre 100. La diagonal la multipliquem i la dividim pel número que ens queda. Ens queda que ha pagat 25,20 euros. Fem un altre exemple. Ara ens han demanat això. Ara fem uno que és avui al teatre s'han ocupat 693 butaques, que representa el 77% del total de butaques. Quin aforament té el teatre? Doncs ara en compte d'euros ens estan parlant de butaques. Ens estan dient que 693 butaques s'han ocupat, per tant, estem parlant de la part que està ocupada, que són 693 butaques i un 77%. És important ficar-lo tot al puesto, no fiqueu així el 693, que no és un percentatge. I ens diuen quin aforament té el teatre en total. Per tant, ens estan preguntant el valor total de butaques que hi ha. Ja ho tenim posat en la taula, ho passem a la regla de 3, multipliquem la diagonal i dividim per 77. I ens deixen 900 butaques. Anem a fer l'últim, que ens demanarà el percentatge, que és l'únic que no ens hem demanat. Diu, tenia estalviat 5.000 euros i m'he gastat 750 en una bici. Quin percentatge dels estalvis he gastat? Doncs ara tornem a parlar d'euros. Si estem parlant d'euros, el total són tots els diners que tenia estalviats i la part és la part d'aixòs estalvis que m'he gastat en la bici. Si m'he gastat 750 euros de 5.000, quin percentatge és? Doncs regla de 3. 100 per 750 dividit entre 5.000, que ens és un 15%. I ja estaria fet.
Estos són els problemes bàsics. Anem a veure ara problemes d'augment i disminucions percentuals. No són més complicats. Què hi ha que tindre en compte? Que al ser augments i disminucions percentuals, ara, inicialment tindrem el 100%, que és el que hi ha sempre, i al fer l'augment o al fer la disminució, finalment tindrem un percentatge diferent. Igual que abans ens poden demanar el percentatge que s'ha augmentat o s'ha disminuït. Si s'augmenta un 10%, finalment hi haurà el 100% original més aquest 10, un 110. Si se disminueix, doncs un 100 menys el 10, un 90%. Això és el que hi ha que tindre en compte. I també ens poden demanar els valors tant el total com la part. Anem a veure 3 exemples i així n'està tot vist. Diuen rebaixes, paguem 29,52 euros per una camisa rebaixada un 18%. Quan valia sense rebaixar? Sense la rebaixa, ahir no ho he ficat, perdoneu. Doncs primer hi ha que veure quin tipus de problema és. És una rebaixa, per tant ens estan fent una disminució del preu. Inicialment era el 100% del preu, ara és el 100% menys el 18%, per tant ens quedem en un 82%. Si jo inicialment per la camisa, com ara estem parlant d'euros, doncs posem ahí euros. Inicialment és el que ens pregunten, que això no ho sabem, però ens diu que rebaixada era 29,52, si se m'ha descol·locat això un poquet. Ho passem a regla de 3 i ens diu que 100 per 29,52 dividit entre 82 és 36 euros. Doncs inicialment la camisa valia 36 euros. Un altre problema, diu, en una tenda han pujat el preu dels productes un 3%. Abans una televisió valia 840 euros. Quan val ara? Doncs bé, ara com han pujat els preus estem fent un augment en compte d'una disminució. Si els han augmentat un 3%, inicialment està en el 100% del preu i després de l'augment estan al 100% més el 3%. Estaran a un 103%. Ara tornem a parlar de diners, per tant el valor és en euros. Ens diu que inicialment valia 840 euros abans i quan val ara després de pujar-lo. Doncs el que ens pregunten és el preu finalment. Regla de 3 i ens diu que valia 865,20 euros. Quan acabeu un problema, mireu sempre que el resultat tingui una mica de sentit. En aquest cas, si han augmentat els preus un 3%, així ens deixa alguna més gran que el que hi havia antes. Per tant, si ahir ens ha greixit 800 euros, hem de revisar que potser alguna cosa està mal. I l'últim tipus de problema que ens pot eixir d'això és que ens pregunten el percentatge que s'ha augmentat o que s'ha disminuït. Anem a veure-ho. Diu, l'any passat van anar 20 alumnes del centre a l'Olimpiada Matemàtica. Aquest any aniran 26. Quin percentatge s'ha incrementat d'alumnat que va? Doncs sabem que han anat 20, que van anar 20 l'any passat i que aquest any han anat 26. El 20 era el 100%. Quan ha augmentat? En aquest cas és un augment. Doncs fem la regla de 3. La x ens diu que és 100 per 26 partit 20, 130. Què vol dir això 130? Que finalment és un 130%. Per tant, quin percentatge s'ha incrementat? No s'ha incrementat el 130%. S'ha incrementat, l'augment ha sigut del 30%. S'entén? Doncs això